regidora, regidors, anteriors govern, als usuaris també joves d'aquest espai jove, a la diputada que m'acompanya, la senyora Sílvia Puerto, el president del Consell Comarcal, altres regidors i regidores. Em fa molta il·lusió, i abans ho comentava a l'alcalde i a la diputada, que jo diria que no hem inaugurat en els 2 mandats que estem a govern de la Diputació de Tarragona cap espai jove. Hem inaugurat molts espais, equipaments per a entitats, culturals, socials, per a gent gran, de tot tipus, però per a gent jove jo diria que no n'hem inaugurat cap, i n'hi ha, però no hem tingut aquesta sort. Hi ha actes i actes, i aquest és un acte realment entranyable, si em permets, que ens ho has transmès tu, alcalde, amb les teves paraules, amb la teva presentació, però sobretot també la regidora, que ho va viure en un moment de la vida que, com ella també recalcava, és molt important per a les persones. I és molt